Hola a tothom, família, què tal, com esteu? Esperem que estigueu molt bé, Tornem a estar aquí, el Xavier Seba i el Jordi Vicente, per poder oferir nous recursos. Aquesta vegada amb el Tots som TAC 5. Si us heu perdut alguns dels vídeos que hem fet, doncs us podeu connectar al canal de Maristes Badalona o també en els enllaços que us podem deixar per aquí en aquest vídeo. Així doncs, el que farem avui és presentar un nou recurs, unes plataformes que ens aniran molt bé per tractar tots els temes de geografia i història. Us deixo amb el Xavier Seba, que us ho explicarà superbé. Endavant, Seba! En el dia d'avui us presentarem unes plataformes per poder treballar la geografia física i humana a l'aula i d'una manera més holística, introduint elements de geografia i d'història. Per tant, avui veureu que allò que és possible i l'impossible es juntaran en post-impossible. Endavant! Bé, primera plataforma per treballar la geografia i poder veure com des del mapa de la representació de Mercator podem veure com els països es deformen depenent de la posició dels paral·lels en els quals els situem. Per exemple, l'aplicació es diu de truesize.com, d'acord? I veurem que allò que és possible, per exemple, tenim aquí situats alguns països. Anem a ficar, per exemple, Itàlia. Ara Itàlia se'ns queda marcada, podem ampliar. Tenim Itàlia, aquesta petita bota, l'agafem i la podem arrossegar. I a mesura que la pugem cap al nord, l'hemisferi nord, doncs augmenta de tamany i a mesura que el posem cap a l'equador i el baixem disminueix de tamany. I això ho podem fer en qualsevol país. És una manera de veure com des d'una representació del planisferi es pot treballar temes com la injustícia social, no? Perquè al nord, en el planisferi, sempre és més gran que els països del sud. Això doncs, és la primera plataforma del post-impossible. Segona plataforma, mapchart.net. Aquest mapa és un post-impossible perquè podem treballar tot tipus de mapes, de donar colors, no? O sigui, podem descarregar els mapes i podem treballar tant aspectes de geografia física com de geografia política, humana, social. Per exemple, si anem baixant, doncs podem treballar mapes de les eleccions dels Estats Units, no? Doncs ficant mapa electoral, per exemple, i doncs entrem aquí i tenim el mapa, i podem anar remarcant en colors, per exemple, color republicà, doncs anar treballant quins estats han sortit els republicans i canviant el color doncs podem posar quins són els demòcrates. I tercera plataforma, el geachrome.com. Aquesta plataforma que ens permet és visualitzar, anem a ampliar una mica més, el que fa aquí és, en el 2020, quins són els diferents països, no? Molt bé, fantàstico. Però, què passa? Quins eren els regnes en l'any 1492, any de la toma de Granada, i aquí veiem els diferents regnes que hi havia en el 1492. Més enrere, si voleu, l'any 900, doncs els diferents regnes que hi havia. Això ens pot permetre de poder visualitzar, per exemple, si estan treballant temes d'història i volem veure quin regne hi havia a França, quin regne hi havia a la península Ibèrica. Podem posar, l'any 800, i aquí veiem, per exemple, veiem a la península Ibèrica l'estat musulmà, i aquí arriba els primers regnes cristians, que són el regne d'Astur i de Lleó. I aquí acabem amb les plataformes del post-possible, el post-impossible. Gràcies.